Aquesta setmana hem presentat a l'Ajuntament de Xàtiva una moció que es debatrà al pròxim plenari del mes d'abril. És una moció per a la moratòria de pagament, reestructuració i auditoria del deute públic. Nosaltres ens hem donat compte que el deute públic i el pagament dels seus interessos està suposant un greuge molt gran per a totes les administracions públiques i les administracions públiques, tant la Generalitat com el Govern Central, està optant per pagar deutes i pagar interessos en lloc d'invertir en serveis públics. Al contrari, està privatitzant i retallant en serveis públics. Per això nosaltres hem presentat aquesta moció per a exigir una moratòria en el pagament del deute i per a reestructurar el deute públic, per a conèixer exactament quin deute és legítim i quin deute és il·legítim, quin deute forma part de la prestació de serveis i per tant hem de pagar entre tots i quin deute s'ha destinat este deute públic a rescatar bancs. Nosaltres hem demanat que es faça una auditoria, però una auditoria ciutadana, per a que tots els ciutadans de Xàtiva puguen conèixer quina part dels seus impostos està destinada a sufragar part d'estos interessos. I tot això forma part d'una manera de treballar que des de Compromís considerem fonamental, basada en el principi de rescatar persones, per a que la gent conega que part dels seus impostos i part dels seus diners estan anant a pagar i a sufragar el deute de les entitats financeres que hem pagat entre tots. També demanarem la derogació de la modificació de la Constitució espanyola que marca un límit de despesa que creguem que Ciutadans no se'ls pot obligar a pagar. Sempre s'està treballant a favor de les entitats bancàries i no a favor de les persones. Doncs bé, aquest és l'objectiu de la moció que es debatrà el pròxim mes d'abril i baixi aquesta premissa, la de rescatar persones, seguirem treballant des de Compromís.